Fa uns dies que es parla de modificar i reduir la freqüència d'abusos nocturns al Vallès Oriental. Aquesta mesura, de moment, afecta tres línies, la de Caldes, N70, la de la Garriga, N72, i la de Sant Celoni, N73, que també passen per Parets, Mollet, Lliçà d'Amunt i Lliçà d'Avall. Aquesta reducció, però, només es preveu aplicar durant els dies feiners, on es calcula que, de mitjana, aquests serveis són utilitzats per menys de 5 passatgers. Els caps de setmana, aquestes línies no es veuran afectades, donat que gaudeixen d'un gran nombre d'usuaris. La mesura, que forma part d'un pla de reestructuració de totes les línies metropolitanes d'autobús nocturn, preveu que aconsegueixi un estalvi de poc més d'1 milió d'euros. La setmana vinent, després que aquest divendres es faci la reunió del comitè executiu, on assistirà Calamandra Vila, us en donarem més detalls.